Ja en tenim prou de tantes coses, especialment de tanta perea que moltes vegades la gent que intenten crear, en el meu cas literatura, estem cansats de tantes coses com el mateix. Realment diria que ja en tenim prou de perea, perquè el que tenim ganes és de fer, de treballar amb il·lusió, dels canvis, de persones distintes. No pot ser que tinguem 10-12 anys els mateixos responsables culturals en aquesta ciutat, en aquestes comarques, les mateixes persones, els mateixos favoritismes, els mateixos coneguts. Ja no parlaria només de la perea de l'escriptor en valencià, que és ja un tòpic, jo parlaria sobretot de la perea de les persones que són les mateixes, que el que fan és cansar-nos, que ens trauen les ganes d'il·lusió, de fer coses, d'il·lusionar-nos, de treballar, de buscar alternatives. Pensaria que és el canvi necessari, ja no un canvi d'edat, sinó un canvi de generacions, de persones, de projectes, perquè tinc i tenim la sensació que tot és el mateix, que tantes coses s'han anat repetint que ja seria hora de fer altres coses. En el meu cas ja m'agradaria que hi haguera una nova novel·la, una nova història, uns nous personatges, un nou final. Per favor, ja en tenim prou.